projecte de prevenció de la pobresa energètica a la ciutat de Valls. Aquest projecte sorgeix de la taula de pobresa energètica de la ciutat de Valls. En aquesta primera fase s'ha treballat amb 10 famílies en situació de vulnerabilitat energètica. És un treball transversal i en xarxa amb diferents agents del territori: IKEA, Creu Roja, Associació Agueiro, Sorea, Col·legi d'Enginyers de Tarragona i el Pla d'Inclusió i Cohesió Social de la Regidoria de Benestar Social de l'Ajuntament de Valls. Monitoritzem el consum elèctric durant un mes a cada llar per poder conèixer el perfil de consum familiar i elaborar-ne un informe. Identifiquem mancances i instal·lem elements de baix cost que afavoreixen un consum energètic més eficient. Es realitza un estudi de les factures amb les famílies i es fa un assessorament tarifari per ajustar els contractes a les necessitats reals. A partir de l'auditoria energètica i les visites a la llar, es realitza un estudi de l'eficiència dels electrodomèstics. Es substitueix un electrodomèstic no eficient per un d'eficient a cada llar. Totes les famílies reben formació bàsica sobre eficiència energètica.